a una donzella a qui contemplava son amant molt trist, quan ella anava a cercar aigua a la font. Per aigua anava lo meu bé un cert dia, i foc ardent per los seus ulls llançava, i en los meus, amb què atent la contemplava, omplir los cànters fàcilment podia. Los raigs de l'aigua, que més clar eixia, com qui li diu regalos murmurava, i quan la delicada mà banyava, la neu que va fonent-se pareixia. A un extrem arribí, tan insufrible, i els raigs fogosos de sa bella vista tant se'm cremava l'ànima afligida, que per a mitigar l'ardor terrible, entrar en un cànter i restar la trista en ànima de cànter convertida.